El Consorci de la Zona Franca de Barcelona s'ha adherit a la patronal AEBAI per impulsar en el seu teixit productiu projectes de cooperació, innovació i sostenibilitat amb l'objectiu de millorar la competitivitat i també l'eficiència de les empreses. Sobre aquesta qüestió i d'altres en volem parlar avui a l'espai de l'entrevista amb la Rosa Fiol, que és directora general de l'AEBAI. Bona tarda, Rosa, i gràcies per atendre'ns. Hola, bona tarda. Primer de tot, què és el que permetrà aquesta nova aliança entre el Consorci de la Zona Franca i, en aquest cas, l'AEBAI? La Zona Franca, com molta gent sap, és bastant pionera, especialment amb el tema de l'edifici aquest de Factory, instal·lar empreses amb tecnologies molt punteres, impressió 3D, digitalització i de més, no? I nosaltres habitualment sempre hem tingut molta relació amb Zona Franca. Per què? Perquè estem, primer, molt propers. Segona, sempre hi ha hagut molta col·laboració en quant a implantació de noves empreses, gent que buscava poder-se instal·lar, a més. I ara, amb el The Factory, des de que es va dur a terme aquest edifici, sempre hem estat col·laborant. Nosaltres no hi ha que obviar que som la patronal del metall, tots els temes de digitalització, impressió 3D, tot això és el sector metall, i d'alguna manera aquesta aliança estratègica el que fa és que col·laborem empreses que nosaltres com a patronal, que d'això en sabem bastant i estem agrupant a les empreses una mica per activitats, i la Zona Franca, especialment amb el The Factory, on hi ha moltes empreses que inicien activitats amb temes molt punters, molt tecnològics, per poder-les ajudar, recolzar, impulsar, tot allò que necessitin i que, de fet, la Zona Franca el que els dona és una ubicació idònia i un ecosistema, no? Perquè entre elles també col·laboren, i nosaltres el que donem és un altre aspecte molt més d'especialistes en el sector i que, segons les seves necessitats, en el fons és una aliança estratègica B2B, no? Que millorem tots. A nosaltres ens va bé tindre aquestes empreses i a les empreses aquestes els va molt bé que nosaltres els donem un cop de mà allà on elles no arriben. En aquest sentit, Rosa, aquesta aliança podríem dir que representa un pas decisiu cap a la consolidació d'aquesta regió com un pol de desenvolupament industrial i logístic, i si és així, fins a quin punt té més importància en aquesta situació aquesta col·laboració público-privada? Nosaltres no és un tema polític, sinó que Hospitalet, com tothom sap, abans era en Baix Llobregat. Si nosaltres sumem Hospitalet al Baix Llobregat, evidentment, som un pol d'atracció industrial molt important. En aquests moments, Hospitalet i el Baix Llobregat tenen més d'1 milió d'habitants, em sembla que 1.100.000 o 200.000 persones. Tenim gairebé, em sembla que són 48.000 empreses i som el 13% del PIB de Catalunya. Aquest PIB majoritàriament és indústria. Catalunya té 2 pols industrials importants, el Vallès i el Baix Llobregat Hospitalet. Què passa? Que a més nosaltres tenim l'avantatge d'una ubicació molt idònia, la millor. En tota Europa no hi ha un lloc on la indústria pugui estar més ben ubicada que aquí. Per què? Perquè, a més, tenim un port, tenim un aeroport, tenim una fira i tenim molts avantatges, no? Dintre del que és la indústria està molt desenvolupat el sector del metall. Per què? Perquè fins fa molt poc teníem 2 fàbriques d'automòbils. Una, la SEAT, que inicialment estava a Zona Franca i va pujar a Abrera, i després la Nissan. La Nissan fins que va tancar i ara que torna a remuntar. Això que ha fet? Una sèrie d'empreses auxiliars que s'han posat al redador d'aquests grans nuclis que són una fàbrica d'automoció, que érem l'única comunitat autònoma que tenia 2 de diferents marques, 2 fàbriques d'automoció de diferents marques. Això què ha fet? Que la indústria s'ha desenvolupat molt bé i, sobretot, hi ha un ecosistema. Esclar, la indústria, dintre del sector del metall, hi ha activitats que estan en aquests moments tenint un desenvolupament molt gran. Tot el tema de digitalització, la nova mobilitat, i nosaltres el que intentem és que les indústries més tradicionals facin aquesta transició cap a activitats
a on hi ha més futur, no? Per què? Perquè el que no volem és que tanquin una sola empresa, que les indústries, a més, que estan es consolidin i, sobretot, que vinguin noves, perquè tant el govern espanyol, ahir es va aprovar que el projecte de nova llei d'indústria, com la Unió Europea, estem per una reindustrialització. Bueno, el govern de la Generalitat també, estem per la reindustrialització. Això què vol dir? Que tenim que fer i procurar que es creïn noves indústries i que el nivell de la indústria dintre del PIB cada vegada sigui més. Ens recuperem, perquè de fet l'hem perdut, no? Abans érem molt més industrials del que som ara. Que la indústria tradicional no té res a veure amb la d'ara, i això també té moltes conseqüències, en el sentit que necessita moltíssima inversió, gent molt preparada, un nivell molt important de qualificació i, sobretot, una gran actualització perquè permanentment les coses estan canviant, no? Bueno, ja ho veiem, no? Ara l'impacte que està tenint la intel·ligència artificial, bueno, encara no ho tenim a tothom amb una digitalització 4.0, ja estem amb intel·ligència artificial, bueno, ja ho veiem, no? Que tot això canvia molt. La modernització i adaptar-nos als nous temps. És allò posar el nostre granet de sorra perquè tot això, aquest engranatge, cada vegada funcioni millor i al final hi hagi llocs de treball de qualitat i la gent pugui tindre projectes de vida engrescadors, no? Doncs, Rosa, no tenim temps per més. Com sempre, moltíssimes gràcies per atendre'ns. Seguirem parlant d'aquesta aliança i també d'altres qüestions, en aquest cas, relacionades amb la EBAI. Com sempre, Rosa Fiol, directora general d'EBAI, moltíssimes gràcies per atendre'ns i en seguirem parlant. Que vagi molt bé i bon estiu. Gràcies a vosaltres.